bon dia i gràcies per vindre a cobrir una roda de premsa que la veritat que era molt esperada, no només per part de l'equip de govern, sinó que ja per tota la ciutadania de Vinaròs. Per fi s'ha firmat el que és l'acte de replanteig i inici de les obres de la passarel·la del riu Cérvol. Acabem de firmar tot el que són les actes amb el Servei Provincial de Costes, també amb la mateixa empresa, amb l'IC Pantallacs, que és l'encarregada de fer aquesta construcció. Recordem que la passarel·la serà de 55 metres, amb 5 metres d'amplada, en dos carrils, un per a peatons i l'altre per a bicicletes, i on estem actualment, a lo que és al marge esquerre del riu Cérvol, es construirà un parc replicant el que tenim al Passeig del Foraforat de més de 9.000 metres quadrats de zona verda que guanyarem també al nostre municipi. Per tant, un dia gran, un dia esperat. Esperem, com es ha confirmat l'empresa, rebaixar el que són els terminis d'execució de l'obra. Recordem que són un plaç d'execució de 7 mesos, però el que és l'empresa mateix, cap d'obra, ens ha assegurat que aquest període el podran rebaixar i, per tant, a partir de demà ja començaran en el vallat de la zona, en tot el que són els treballs topogràfics, i a partir de la setmana que ve començaran ja en el que són els moviments de terres per començar la construcció. Primer que res faran el que són els pilotatges i els fonaments de la passarel·la i a partir d'aquí ja començaran a treballar aixecant aquesta tan esperada passarel·la a la nostra ciutat. Al final, quin sobrecost ha tingut l'obra? De 400.000 euros. Han passat d'un milió i mig a quasi 1.800.000 alts. Els terminis dius que els podrà rebaixar, arribarem el 31 de desembre? Sí, ens ha assegurat en tot moment, ens assegura que arribaran en el que és el termini. Ells, per part de l'empresa, estan molt segurs i, per tant, ens agafem el que diu el cap d'obra, que en cap moment ens ha mostrat ni cap dubte ni cap diguteig per el que és aconseguir aquest termini de menys de los mesos esperats per arribar en condicions el 31 de desembre del 2023. El tema de les aigües residuals, la tuberia, com... Sí, també, de la mateixa manera faran el que és un bypass. Estan ja parlant el que és l'enginyer de l'Ajuntament amb el en aquest cas en el cap d'obra, de lo que són els metres cúbics que els ha demanat de l'EPSAR per a subsanar aquesta problemàtica, i en tot cas també ens ha donat moltíssima seguretat de que són uns treballs que ells ho han fet en les altres construccions d'altres passarel·les que estan acostumats i, per tant, estem segurs de que no hi haurà cap tipus de problema. Per tant, no s'ha variat ni un metro dalt a baix del projecte inicial, no? No, correcte. Allò que es va plantejar en el plenari al final no s'ha portat a terme perquè la mateixa Direcció Provincial de Costes es va dir que era una barbaritat manejar-la en aquestes altures, agafar més tros de lo que és el bosc mediterrani, per tant, se manté en el que és la línia recta del passeig del Foraforat. Bueno, el dissabte hi ha ple d'investidura. Hi ha alguna cosa en clar? O... Veurem. Encara fins a l'últim moment s'està negociant per part de la nostra executiva. Ahir se va traslladar també una última oferta, o la penúltima oferta, als partits que tenim la possibilitat de sumar i formar una majoria a l'Ajuntament de Vinaròs i mantindre i assegurar una majoria sòlida i estable a l'Ajuntament. I, per tant, estem esperant a veure que ens donen aquesta resposta i, per tant, que a partir d'aquí començarem ja a conformar govern o a esperar el que es passarà el dissabte, que recordem no hi ha cap partit de majoria absoluta. Depèn entonces dels vots de cadascú, en aquest cas en la sessió d'investidura, i per tant estem a expenses. Queden poc més de 48 hores i per tant hem d'esperar fins a l'últim moment. Aquesta última oferta que era en sessió d'anys d'alcaldia? Veurem. Això són negociacions que es mantenen de vestuari cap a dins. Quan estigui tot embastat, se sortirà públicament i s'anunciarà. Perquè per a parcel·la suposo que és satisfet, no?, per el treball fet pels tècnics, per la tema de modificació pressupostària, etc. Sí, la veritat que ha sigut un camí molt enfarragós en el que és la qüestió administrativa. Costes es va tardar més d'un any i mig en contestar-nos i en donar-nos el que és la concessió. Després, el que és la mateixa confederació. Ha estat tot un procés molt enfarragós a nivell administratiu, però per sort hem acabat, tenim ja les obres començades i per tant és un dia molt gran. Penseu tots, no?, els anys i les legislatures que portem prometent tots els partits polítics, en aquest cas l'inici de les obres de la passarel·la, la famosa passarel·la, i per tant ja està aquí, ja és una realitat. A partir d'aquesta setmana ja comencen les obres i esperem complir tots els terminis establerts per part de l'EDUCI i que la subvenció, en aquest cas el 50%, ja vaig a càrrec dels fons europeus, que és tota la intenció de l'Ajuntament i, per tant, s'està treballant en aquesta intenció. D'altra banda, també serà una forma de connectar tot el litoral de Vinaròs. Sí, imagineu, no?, el que quedarà de litoral en tot el que és el frontal marítim cap al sud, s'unirà per fi el que és els cossis, s'elimina, no?, aquesta barrera que tenim sempre física en el riu Cérvol per donar-li més vida i més connexió a el que és la zona nord del nostre municipi. La gent està contentíssima, nosaltres no parem de rebre felicitacions per part dels veïns, no?, quan es comentes que ja estem en el que és l'inici d'obres. Per
perquè la veritat que quedarà, una vegada tinguéssim urbanitzat aquesta zona amb la zona verda, amb replicant tot el que és el jardí del Foraforat, imagineu el volum de zona verda que ens quedarà aquí al nostre litoral, que la gent podrà vindre a gaudir, a passejar i estar aquí les tardes en els xiquets i poder gaudir del tros de natura que ens quedarà i sobretot també de la possibilitat d'allargar encara més aquest passeig, aquest famós passeig del colesterol que tenim a la zona sud, doncs també el tindrem a la zona nord i estic segur que la gent el disfrutarà de manera extrema.